Malgrat no tenir formació universitària, Joan Amades es dedicà tota la vida a estudiar. El seu interès per recopilar tota mena de costums i tradicions catalanes està molt lligat a la seva afició a l'excursionisme, una activitat amb molts adeptes a la Catalunya de fa 100 anys, especialment en el seu vessant científic. Som en les primeres dècades del segle XX. Ens hem d'imaginar un Joan Amades recorrent els racons més ocults i perduts de Catalunya, a peu o dalt d'un ase, amb un bloc de notes a la mà on hi apunta tot el que veu, tot el que sent, tot el que li expliquen. Res escapa als seus sentits. Amb un esperit romàntic, cerca les arrels del poble català entre la societat obrera i camperola, on creu que hi rau la veritat més profunda de l'ésser. Durant les seves sortides a la natura, crea al seu voltant una xarxa d'informadors locals que li expliquen històries, llegendes, tradicions, costums, alhora que es posa en contacte amb estudiosos del folklore d'arreu. Recopila dades i escriu gairebé obsessivament. La seva obra és ingent, tot i que sovint se l'ha acusat de ser poc rigorós i sistemàtic i de voler abastar massa camps d'investigació. Després de molts anys de publicar una gran quantitat de reculls, articles i llibres, el costumari català és la seva obra culminant.